De vols que avui de matí sortien de Palma cap a Madrid han tingut retards de fins a 3 hores a causa del temporal de neu que viu la capital. De moment s'han hagut de cancel·lar 4 vols. Les arribades també pateixen retards de 2 hores de mitjana. El temporal de neu que es viu a Madrid ha obligat a cancel·lar de moment més de 130 vols des de Barajas i ha provocat retards, en alguns casos de fins a 8 hores. La majoria de vols que havien d'aterrar són Sant Joan i Hora Baixa no ho han fet fins aquesta matinada. Alguns passatgers han volgut denunciar el tracte rebut per una companyia de baix cost. Nosaltres volàvem ahir, en teoria, en la companyia Ryanair de Madrid a Palma, i a les 6 de la tarda, quan començaven a marcar, ens van anunciar un retard indefinit, que al final es va convertir en 8 hores, degut a la neu, no degut a la companyia, evidentment. El que passa és que després la companyia es va tractar com animals. Ens va tenir dins l'avió 8 hores seguides, des de les 6 de la tarda fins a les 2 de la matinada que van partir. Sense menjar, no ens van oferir res per menjar, un tassó d'aigua per beure, ens prohibien sortir de l'avió. Son Sant Joan respirava una relativa tranquil·litat avui de matí. Segons Aena, tan sols el 20% dels vols han patit retards, de mitjana de 34 minuts, amb l'excepció dels que van a Madrid, que és de 3 hores. Molts passatgers han preferit canviar els seus bitllets. Sale a la misma hora mañana y sin coste adicional ni nada, solamente. Prefiero cambiarlo para mañana y así ya voy con más tranquilidad. Els únics vols cancel·lats a Palma, destinació Madrid, han estat un d'Iberia i 3 de Ryanair. Cancelado los dos que hay por la mañana, 11:30 y 1:30. Y nos han cambiado el billete para las 8. Nos han dado la opción de coger el siguiente vuelo a las 8 de la tarde, creo que era. Les arribades des de la capital espanyola tenen a hores d'ara un retard de 2 hores de mitjana. Els pocs que esperaven els familiars s'ho han pres amb resignació i paciència. Y me han dicho que estaba retrasado el vuelo por la niebla que había en el aeropuerto y porque las pistas estaban todas con hielo. No caía bastante de neu, pero que vaya, que sortirían en bastante retras. Pero bueno, me ha telefonado a las 11:30 y ha dicho que a las 12 menos cuando habían donado la sortida, que ya fue una estona que estaba a dins l'avión. Per aquesta hora baixa es preveu que les connexions aèries es vagin normalitzant a poc a poc. Amb tot, Air Europa ja ha anunciat que cancela el seu vol de les 4:20, destinació Madrid.